nom, i ara, per a finalitzar l'acte, voldríem fer un reconeixement, també, a la nostra, corral periòtica. Sisplau. A la nostra corral, per la seva col·laboració. En nom de tot el poble, i també a la persona que avui ha col·laborat amb nosaltres, la Madeu. És un reconeixement també per haver col·laborat, participat en aquesta festa mentida de la nostra Diada Nacional. Moltíssimes gràcies a l'Ajuntament. Va ser molt important, vam inaugurar el tema de concerts de l'Església Vella, i hem fet això, i farem altres activitats, com que vosaltres ja teníeu previst el cartell anunciador, per tant, doncs, endavant. I qui vulgui participar, doncs demà també lliurement a la manifestació que es farà a Lleida, doncs vosaltres també hi serem, d'acord? Moltes gràcies. Vés que però bueno, de tota manera te felicitem, també està bé, això és bonic. Ja, la mañana. Sí, que el felicitar, que això del peix és molt xapardé. Bueno, gràcies a tots. Sí, eh? I anar a la manifestació. I anar a la... Clar, però... Està bé, sí.